Actualment, el vehicle privat ocupa el 65% de la via pública a Terrassa, però la ciutadania només el fa servir en un 35% dels seus desplaçaments interns. Aquestes xifres mostren un desequilibri en l'ús d'aquest espai, que ara el nou Pla de Mobilitat de Terrassa vol solucionar. El document compta amb 95 accions que s'aniran implementant en els propers 5 anys en funció de la disponibilitat pressupostària. L'objectiu és millorar la qualitat de vida de les persones, sobretot reduint les emissions contaminants i acústiques, incentivant l'ús del transport públic amb bicicleta i caminant. El que pretén el Pla de Mobilitat en aquests propers 5 anys, 2016-2021, és reduir l'ús del vehicle privat en un 12%. És a dir, no es tracta de prohibir-lo, sinó el que es tracta és de reeducar, reeducar-nos tots plegats i conscienciar que l'ús del vehicle privat té tota una sèrie de derivades. Per aconseguir-ho, l'Ajuntament impulsarà dues accions principals. La primera és la creació d'una zona urbana d'atmosfera protegida, és a dir, allà on hi ha més emissions, implementar mesures graduals per reduir l'ús del cotxe. Aquesta zona SUAP es centrarà en aquells carrers que per les seves característiques, ja sigui de major trànsit o sigui per les seves característiques físiques, tenen una secció de carrer estreta amb edificis alts i que això implica una major contaminació, aquests carrers seran els que prioritzarem per incloure'ls dintre d'aquesta zona SUAP. La segona d'aquestes mesures serà estendre les zones 30 a tots els barris de la ciutat i fer-les compatibles amb l'ús de la bicicleta. La tendència que hi havia hagut anys enrere de crear carrils bici sobre les voreres, amb l'experiència dels anys s'ha vist que no és recomanable perquè provoca un seguit d'accidents o d'incompatibilitats amb el peató. Per tant, la tendència actual és que la bicicleta i el vehicle cohabitin en el mateix carril, cadascú en el seu espai, però anem per aquest camí. I per això necessitem que les zones 30. Altres iniciatives contemplades al Pla de Mobilitat passen per regular l'oferta d'aparcament en calçada, la introducció de carrils multiús, la remodelació de la xarxa d'autobusos urbans i l'ampliació de l'illa de vianants del centre fins al sector del Vapor Gran i al carrer de la Rutlla. Per tot plegat, s'ha calculat un pressupost de 15 milions d'euros. L'associació Bici Terrassa Club Víter ha celebrat la seva assemblea general anual al local de l'associació de veïns del torrent d'en Pere Parres. L'assemblea ha servit per presentar la memòria del darrer any, així com planificar les activitats dels pròxims mesos. L'entitat disposa en l'actualitat de 212 socis, el màxim nombre aconseguit en els seus 3 anys d'existència. En la reunió, el màxim responsable de Víter, Haritz Ferrando, ha volgut posar èmfasi en la idea de desmitificar el carril bici i que la bicicleta pugui circular per tot arreu, també pels carrils utilitzats pels vehicles de motor. Serà aquest un dels punts que l'associació promocionarà en la Setmana de la Mobilitat que s'ha de fer al setembre. L'assemblea també ha abordat el projecte de construcció d'un monument a la bicicleta. Fins ara s'han recaptat 3.500 euros per erigir un monument a aquest vehicle de dues rodes a la nostra ciutat. És un 50%, és a dir, la meitat dels 7.000 euros que són necessaris. De fet, l'entitat manté l'objectiu d'inaugurar l'escultura a la plaça de la Bicicleta, la rotonda situada a la confluència del passeig 22 de juliol i el passeig de les Lletres, a la tardor, coincidint amb els actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible. La campanya de micromecenatge continuarà activa fins al darrer moment. Els talonaris estan disponibles a totes les botigues de bicicletes de la ciutat. Es pot col·laborar a partir de 5 euros. L'Ajuntament ha començat aquest dilluns l'arranjament d'una vintena de parcel·les periurbanes amb característiques forestals. En concret, es portaran a terme treballs de tala, poda i retirada de restes vegetals. Està previst que les tasques s'allarguin durant unes 8 setmanes. Es tracta de terrenys que van resultar afectats per les ventades del desembre de 2014. Totes són parcel·les públiques no urbanitzables amb qualificació tant d'espais lliures com de zones verdes o equipaments.
Aquests treballs d'arranjament s'emmarquen en una acció preventiva. L'objectiu d'aquest projecte és minimitzar el risc que poden generar els arbres caiguts o danyats. Amb aquesta intervenció es vol reduir el perill de caiguda i millorar així la seguretat davant de possibles incendis forestals. L'acció també servirà per fer el manteniment d'aquests espais, millorar el seu estat i afavorir la descomposició de les restes vegetals. S'han dissenyat solucions diferents en funció de les necessitats de cada cas, tenint en compte els danys produïts. En alguns solars es realitzarà un desbrossament complet, però en d'altres només caldrà actuar en uns arbres concrets. Les parcel·les periurbanes on es realitzarà aquesta intervenció estan ubicades a 6 sectors diferents de la ciutat. Concretament, es portaran a terme en solars situats a la zona del cementiri municipal, la Grípia, Campalet de Vistalegre, les Fonts, Camparellada i Vistalegre. Els treballs compten amb un pressupost de poc més de 20.500 euros. UGT i Comissions Obreres s'han adherit a la declaració Pro Vallès impulsada per la plataforma Fem Vallès. Aquest dimarts han signat el conveni amb la presència d'una nodrida representació de les entitats adherides, encapçalades per la patronal CECOT. L'objectiu és sumar esforços per promoure la creació d'una única àrea del Vallès que plegui les dues comarques, l'occidental i l'oriental. Els integrants defensen que es tracta d'una important realitat més enllà de Barcelona que cal reivindicar com un dels espais productius i industrials més importants de Catalunya i del sud d'Europa. És transcendent que avui doncs, ens puguem donar la mà i que ens puguem doncs, sumar tots en la plataforma Fem Vallès, perquè em sembla que guanyem molta força per poder doncs, tenir més capacitat d'influència perquè passin en el Vallès les coses que esperem que siguin bones, no solament pels vallesans, sinó per el conjunt de tot el país. Vam veure que era una iniciativa necessària, un projecte que s'incardina dintre de les necessitats que té la comarca i que és complementària a projectes i a les necessitats que avui tenim com comarques i que estaven o aspirem a que puguin donar sortida. A tots al final ens acaba preocupant el mateix, que és de dir com fomentem la riquesa del país, com fomentem la riquesa del territori. No? I al final el que es fa en Fem Vallès, el que fem en Fem Vallès és aixecar el focus. Començar a aixecar el focus, sortir de l'entorn més immediat, començar a aixecar el focus i mirar què és el que hi ha al voltant, mirar què és el que hi ha una mica més enllà i anar aixecant-lo una mica més. I això és el que al final posa sobre la taula la realitat, que és la potencialitat dels propis territoris. No? Les competències mínimes d'aquesta àrea Vallès passarien per la reordenació territorial, exigir les infraestructures necessàries i la millora i la connectivitat del transport, així com optimitzar els polígons i avançar les competències ambientals. A Catalunya hi ha 420 alumnes que han obtingut una nota superior als 9 punts en la fase general de la selectivitat. D'aquests, 15 són de Terrassa i 9 han estudiat batxillerat a l'Escola Tecnos. L'Alejandro Ridau és l'estudiant terrassenc que disposa de la nota més alta abans d'entrar a la universitat. Aquest alumne de la Tecnos va acabar el batxillerat amb una nota mitjana de 10 sobre 10 i després de la prova d'accés a la universitat la seva nota ponderada ascendeix a 13,7 sobre 14. Aquest fet li permetrà accedir a la carrera d'enginyeria en tecnologies aeroespacials a l'UPC de Terrassa. A nivell psicològic són 3 dies de màxima tensió, que saps que no pots fallar i que ho has de donar al màxim. I un cop passa i veus que ho has fet bé, doncs estàs a l'espera de si entraràs o no. La il·lusió per arribar a donar el màxim de si mateixos, el no defallir, la voluntat d'esforçar-se ha sigut clau. Nosaltres els hem ajudat en tot el que hem pogut, però ells hi han posat tot. Des de petit volia fer una enginyeria i tecnologies aeroespacials m'interessava molt perquè té molta física, té moltes mates i sempre m'ha interessat el tema de l'espai, o sigui que sí, ho tenia bastant clar. D'entre la vintena de graus que es podran cursar a Terrassa, l'enginyeria en tecnologies aeroespacials és la que demanda una nota de tall més elevada, amb un 12,226. La segueixen dos altres estudis de l'UPC, com són l'enginyeria en vehicles aeroespacials, amb un 11,62, i l'enginyeria en disseny industrial i desenvolupament del producte, amb un 10,162. D'altra banda, les qualificacions més assequibles requereixen una nota de tall de 5 punts. En aquests casos, els estudis que es poden cursar a Terrassa són enginyeria de sistemes audiovisuals, teràpia ocupacional Creu Roja, administració i direcció d'empreses i màrqueting i comunicació digital EUN7.
Un any més, el doble grau de Física i Matemàtiques de la Universitat Autònoma de Barcelona és la carrera que requereix una qualificació més alta per accedir-hi, amb una nota de tall de 13,147. Cada dia 12 de juliol, els col·legis d'advocats celebren el Dia de la Justícia Gratuïta. Terrassa no n'ha estat una excepció i els col·legiats de la ciutat han muntat una parada informativa al Raval de Montserrat. Durant tot el matí, membres del col·legi han informat als vianants que s'hi acostaven sobre els drets que els otorga com a ciutadans la Llei d'Assistència Jurídica Gratuïta. Es tracta d'un servei finançat amb fons públics que garanteix el dret universal de poder tenir assistència jurídica gratuïta a qui no tingui prou recursos. Entenem que un estat sense un servei d'assistència jurídica gratuïta no és un estat de dret. I per tant, nosaltres, els advocats, com a defensors de l'estat de dret, estem al carrer, estem al costat de la ciutadania, doncs, per defensar els seus interessos, els seus drets i, per tant, tot el que calgui. A Terrassa hi ha 330 advocats adscrits al torn d'ofici. Poden accedir als seus serveis les persones d'unitats familiars amb ingressos que no superin dues vegades i mitja l'indicador públic de renda d'efectes múltiples, és a dir, uns 16.000 euros. El servei sempre ha de ser presencial a través de cita prèvia i cal acreditar que els ingressos familiars no arriben al mínim establert. El jurista i politòleg Pere Almeda ha estat el ponent de la sessió del curs sobre la Unió Europea d'aquest dimarts a la BCT. Almeda, que també és membre de la Fundació Catalunya Europa, ha dit que la Unió, després del Brexit, s'enfronta a la crisi més profunda de la seva història i que caldrà replantejar el seu model si vol sobreviure. Sobre el paper hi ha una cruïlla amb tres itineraris. O bé un replegament cap als Estats-nació, o bé una sortida del model actual neoliberal que ha caracteritzat els darrers anys des de l'inici del cicle de la crisi, o bé un aprofundiment democràtic que permeti una verdadera integració política, social, fiscal i econòmica, que fins ara no ha estat possible. Per Almeda, la desafecció de les noves generacions cap al projecte europeu explica la crisi actual. Fa anys Europa era sinònim de drets i llibertats i ara ho és de neoliberalisme, retallades, restriccions i incapacitat per gestionar la crisi dels refugiats. El politòleg creu que de moment predominen les idees continuistes davant les reformistes. Hi ha més un sentit de continuïtat en l'actual model de l'austeritat, d'un domini i una hegemonia d'Alemanya per damunt de la resta dels estats europeus, amb un predomini dels dogmes neoliberals i encara amb una intergovernamentalitat que impedeix una verdadera federalització. Aquesta és la corrent dominant. Ara bé, veient com estan evolucionant els esdeveniments, no descarto que hi hagi algun canvi en el futur pròxim. Si el moviment eurofob el capitalitza en polítics com Marine Le Pen, el continuista caps d'estat com Angela Merkel, Almeda creu que la reforma cap a una Europa més social i integradora la podria capitanejar el primer ministre italià, Matteo Renzi. Dissabte es va disputar la 34a edició de la cursa popular de Can Anglada, prova puntuable pel circuit Activa't amb la participació d'uns 130 corredors. En categoria infantil, la victòria va correspondre a Unai Acevedo en categoria masculina i a Clàudia Alarcón en femenina. Després dels petits va ser el torn de la cursa d'adults. Un centenar de corredors havien de completar un recorregut de 5,2 quilòmetres pels carrers del barri. El triomf va correspondre a la Senharville del California Sports, que es va imposar pràcticament a l'esprint amb un temps de 16 minuts i 53 segons. A 2 segons de Harville va entrar Marc Otero, de la Joventut Atlètica Sabadell, i a 3 del vencedor Fernando Chamorro, del NEM Ràpid Running Club. En categoria femenina, clara victòria per a Maria Ruiz del Terrassa Esports Ciclos Trujillo, que va completar la distància amb un temps de 21 minuts i 26 segons. La segona posició va ser per a Meritxell Anaya, de la Unió Atlètica Barberà, a 1 minut i 45 segons de la guanyadora, mentre que Marisa Ruiz va completar el podi. La propera prova puntuable pel circuit activa t'arribarà aquest diumenge amb la tercera cursa de muntanya de Can Guntera sobre una distància de 9 quilòmetres.
Aquest dijous a les 8 de la tarda el Cinema Catalunya projectarà un concert dedicat a la música del compositor John Williams, autor de nombroses bandes sonores, un músic a qui es recorda especialment per La Guerra de les Galàxies i La Llista de Schindler. El músic nord-americà ha guanyat 5 Oscars, 18 Grammys, 3 Globus d'Or, 2 Emmys i 7 Premis BAFTA en una carrera que va començar el 1958 amb la banda sonora de la pel·lícula Day Dio. A John Williams Celebration és un dels dos concerts de música de pel·lícules que el Cinema Catalunya ha programat dins de les activitats del centenari. L'altre serà La Dolce Vita, dedicat al cinema italià i que es podrà veure el proper 29 de setembre. T'he fet un dibuix. És de quan voles. És superguapo el teu dibuix. Titi, és exactament així. Però escolta, Leo, com és que jo no et puc veure quan voles? No em pot veure ningú. És per això que és un secret. D'altra banda, dissabte, a les 5 de la tarda, es projectarà Phantom Boy dins la sessió mensual de cinema infantil. La pel·lícula està recomanada per a majors de 7 anys i és una producció francesa dirigida pels mateixos autors de Un gato en París, Alain Gagnol i Jean-Luc Felicioli. La projecció començarà a les 5 de la tarda. La pel·lícula es projectarà en versió doblada al català i amb subtítols per a fomentar la lectura i fer-la accessible a infants amb dificultats auditives. Així mateix, i a través de l'app ArtAccess, es pot accedir de forma gratuïta a l'audiodescripció en català per a infants amb dificultats visuals. ArtAccess és un projecte que està impulsat per la Generalitat. Si el que dius és veritat, la Maria ha de sortir d'allà. Però és que no em pot sentir. Un pali en cadira de rodes.